Martí, aquí té el seu informe i així el diagnòstic perquè és molt important. No pot ser. És impossible. Això deu ser un error. Senyor Martí, els resultats mai fallen. Doncs, bueno, gràcies per tot. Espero que ens podem tornar a veure algun dia. Ha sigut un plaer, senyor Martí. On està el paper? Estàs bé, fill? T'he sentit cridar. Sí, mama, solo et volia dir que t'estimo molt. Sí que està carinyós avui. Quin dia devem estar? Sense of holding, staring endlessly. I wanna go south of the river. Ei, què t'han ensenyat avui al col·le? Glacier slow. Està bé, bueno, i algun dia me'n faràs algun, no, de dibuix? Sí. Bueno, fins després. South of the river. Hola, nit. Bona nit, què és? Hola. In the heart of the winter, and this will celebrate. This will settle. There in understanding. Família del Martí, This is all. el seu fill està en coma permanent. No podem fer res. Tell me of the moon. Tell me of the moon. Damp and clawing me, bursting into tune. In a moment I was caught in a corridor of sleep, in the limit of a I wanna go south of the river, glacier slow, in the heart of the winter.